Hola, soc Montse Matges i aquí tot ho farem. Hola! Avui farem una cistella. El que farem serà una cistella amb teixit simple, amb teixit normal, però deixarem uns forats entremig. I avui us ensenyaré de forma molt ràpida com podem deixar aquests forats. Llavors el que farem, si recordeu, és necessitem 2 rodones de cartró que les farem segons la nostra botella, vas, pot de cola, el que fem servir de motlle. Li fem la base i en necessitem 2. I ara, amb tubs, el que farem serà posar-li els nervis. Jo aquí ja us ho he fet. Ja tinc 2 rodones on hi he fet el bocadillo, és a dir, hi he enganxat els nervis i li he tornat a ficar una peça rodona de cartró al damunt. És a dir, que ara començarem a trenar la cistella simple, la cistella normal, i la cistella anirà pujant fins que quan tingui 2 o 3 ditets, que és l'altura que jo vull, us ensenyaré a fer-li els forats. Llavors, si us en recordeu, el que hem de fer és pujar els nervis de forma que passin d'estar horitzontals a estar verticals. Val? Llavors, avui us ensenyaré una altra forma de fer-ho. La forma normal que us vaig ensenyar al principi era agafar qualsevol d'aquests nervis, passar-lo per davall del pròxim i pujar-lo. I així, tots igual. Doncs aquesta vegada, a més de fer-ho de la forma simple, ho farem una mica més elaborat. I el que farem és, a més de passar-ho per davall del primer, ho passarem per davall del segon. Així. I aquest igual, davall del segon. És a dir, que a més de passar per davall del primer tub que ens ve, el passarem pel segon. És a dir, planejarem, rastrejarem, aquest tub anirà per sota d'aquest i per sota d'aquest abans de pujar cap a dalt. Veieu? Per davall d'aquest i per davall d'aquest. I llavors puja cap a dalt. Aquí igual, passe per davall de 2 i puja cap a dalt. I d'aquesta manera queda una mica com a més, a veure si s'aprecia, com una mica encara més tapat el cartró. Cada 2 vertical, i una vegada arribem aquí, ara es complica un poc, i és cada 2, és a dir, aquest ha de passar per sota d'aquest i per sota del pròxim, que en aquest cas seria aquest d'aquí. És a dir, que l'embotirem aquí. Així. I ara aquest passaria per davall d'aquest i d'aquest. És a dir, que aquest d'aquí l'embotirem aquí dins. Aquí. D'aquesta manera. A veure. Veieu? El cartó està completament amagat. Poso el nostre motllo i començaré a trenar una cistella amb el teixit simple. És a dir, que us ho recordo, havíem d'agafar 2 tubs, un l'havíem de col·locar a dins de l'altre, el col·loquem a dins de l'altre d'aquesta manera i aquí ho doblegàvem, així. I això són les agulles del nostre treball. Jo, per exemple, començaré per aquest. Poso la meva agulla, la poso aquí. I ara començo el teixit simple i us el recordo molt ràpidament. Tenim 2 tubs i hem d'agafar el que tenim més a prop nostre i passar-lo per darrere del pròxim nervi. En aquest cas, aquí. El tub que tenim més cap a nosaltres, passar-lo per darrere del pròxim nervi. Aquest d'aquí, per darrere del pròxim nervi. I així, a poc, anirem pujant la nostra cistella. Jo ara he trenat fins aquí i ara vull que aquest sigui el meu tros de cistella que estigui trenat, però ara aquí vull un espai d'un dit i mig, d'uns 2 centímetres, on hi hagi un forat i llavors torni a començar el mateix trenat aquí. Llavors, com ho fem? Doncs, evidentment, quan acabem de fer l'últim trenat, això ho hem d'amagar amb el procés que seguim sempre. És a dir, aquest d'aquí l'amaguem, no? L'amaguem al darrere, l'amaguem per darrere i l'embotim de manera que ens quedi així, per dins, que ens quedi amagat. I aquest igual l'amaguem per darrere. aquest
cas, d'aquest nervi. La posem aquí dins i amb la cola el deixarem enganxat. D'aquesta manera el que hem fet és deixar tot aquest teixit acabat. Ara el que farem és, evidentment, nosaltres volem aquí deixar uns 2 dits de forat. Per a fer això el que necessitarem seran unes pinces, unes agulles, poden ser de plàstic, poden ser les típiques agulles de la roba, d'estendre roba, de plàstic, de fusta, les que tingueu per casa. Jo en aquest cas tinc aquestes. I llavors el que hem de fer és, hem d'aconseguir posar pinces fins al gruix que nosaltres vulguem. És a dir, si jo poso una pinça aquí, si es veu, una pinça aquí, el forat em quedarà d'aquesta mida. Però si jo poso 2 pinces, el forat em quedarà d'aquesta mida. Llavors, el que faré és cada 2 pals, o cada 2 nervis, posar un parell de pinces, d'aquesta manera. Veieu? Així. Posar 2 pinces, perquè aquesta és la distància que jo voldré per al meu forat. Una vegada tenim això, que aunque queden sueltes, és igual, totalment igual, el que necessitarem és, una altra vegada, les nostres agulles, és a dir, necessitarem 2 tubets. Un l'embotirem dins de l'altre i ho doblegarem, com sempre fem, i tornem a tenir les nostres 2 agulles. I ara agafem el que a nosaltres ens faci emoció, per exemple, en aquest cas jo començaré per aquest, per exemple, i ho posaré per dins fins a arribar al meu tope. En aquest cas, el tope són les 2 agulles, és a dir, que col·locarem el nostre motlle. El nervi que tinc al davant el passo per darrere del pròxim nervi. El tub que tinc al davant el passo pel darrere del pròxim nervi. I així anem fent. El que tinc al davant el passo per darrere del pròxim nervi. El que tinc davant el passo per darrere del pròxim. Veieu? Ara us ho ensenyo. A vegades les pinces les hem d'anar moldejant. Pròxim, que tenim davant, el passem per darrere. Així. Mireu. Veieu? Com una trena, no? He trenat el meu teixit i si jo tragués a les meues pinces, veuríeu, a veure si es veu, veuríeu que hi queda un forat, el forat que jo volia, d'uns 2 centímetres. I anem trenant fins a l'altura que nosaltres vulguem. Ara que ja he arribat on jo volia arribar, veieu? He decidit que aquesta és l'altura que vull de la meva cistella i per tant jo ja paro de trenar. En aquest cas, per a acabar i rematar bé la cistella, com sempre sabeu, aquests 2 tubs els hem d'embotir a la part del darrere. És a dir, jo en aquest cas l'embotiré darrere d'aquest nervi. És a dir, faré pas aquí i aquest nervi el posaré per darrere, perquè el vull acabar aquí. És a dir, m'ajudo de qualsevol punta d'estisora, de qualsevol punxó, de qualsevol palillo, un pinxo de la carn també ens serveix, i amago aquest tub. Ja el tinc amagat. I ara amago el pròxim, a darrere, evidentment, a darrere del pròxim nervi, en aquest cas d'aquí. És a dir, que aquí l'embotiré aquí. Ja està. I d'aquesta manera, si us en fixeu, ja tinc el meu teixit rematat. Aquests 2 tubs que ara els deixo dins els hauríem de tallar. Però jo primer us vull ensenyar com queda el meu teixit foradat. Només ens cal parar molt compte, perquè evidentment ara no està encolat i això està una mica nyigo-nyago. Però la base és aquesta. Si jo retiro les meves pinces, veureu perfectament com ens ha quedat el nostre teixit amb els forats. Què hauríem de fer ara? Pues senzillament posar cola aquí, en aquests espais d'aquí, ara us ho ensenyo, veieu?
cola transparent. Sempre ha de ser cola de secat transparent. Posar cola perquè el teixit es quedi fixat. Girarem la cistella i farem el mateix a la part superior. Aquí, veieu? Aquí. Ho deixem així. I també, evidentment, com us podeu imaginar, a la part de dalt. I podríem agafar un pinzell i repartir bé aquesta cola, que entri bé per tots els forats. I així ens quedarà molt ben sellat tot el nostre treball. Això que he fet amb aquest trosset d'aquí ho hem de repetir a tota la cistella i ja tindríem la nostra cistella foradada acabada. Ara ja sabeu fer els forats dins del teixit simple o també el podríeu fer dins del teixit d'espiga. Ja heu vist que només cal ficar pinces i ficar el gruix que vosaltres vulgueu. I una vegada sabeu fer aquest teixit, el podeu adaptar a molts llocs, com per exemple jo he fet aquesta cistella, on la variació que jo he ficat és que he ficat doble nervi i així també té un efecte molt xulo. Així és que ja veieu que és molt fàcil, només cal que us animeu.